curta, bona, amb salt 50, allà baix, esquerra 9 més, curta, amb salt 40, dreta 9 més, per supersalt 40. Merda. Merda. No passa res, no passa res. Sí, no he cascat una roda, tio. Merda. Començàvem amb una bolcada i acabem amb, suposo, una victòria. Amb una victòria. 10 dies ja corrent ja fora més de davant. Sí, ens hem anat acostumant. Mica en mica, Sí, no? de menys més. Has d'apretar-lo gaire ara o ja no? No, al contrari. Va fent més. Vaig dir que fluixi una mica. Se l'ha de felicitar. Fa molt bé. Enhorabona. Merci, I moltes a veure gràcies. si ens veurem l'any que ve o no. O... Esperem que sí. Sí, no? No? Esperem tots. Vinga. Bueno, sí, te miro
Ha estat un ratll divertit, van molt ràpid i bueno, ara parlaré amb ells, ara fem l'entrega i... Bueno, sou dos, mirarem a veure, contents que acaba però no s'acaba la feina. Que tenim que fer una entrega de premis, que es veu que tenim uns campions que han corregut moltíssim i s'està preparant tot de l'any que ve, no és això d'avui per demà. Continuarem igual, així més de 20 cotxes... Això seria la idea. Ojalà. De fet, tenim moltes inscripcions de cara l'any que ve, noves, de nois que no han corregut mai i estan bueno, volent-ho provar, què són els ratllis, què és la Focus Trem i, escolta'm, encantats. El format que ja no es practica a Catalunya, que és ratll secret d'asfalt. És molt xulo i tots ho diuen i tothom ho diu, però té uns costos. I llavors aquí el que tenim que fer és intentar sumar inscripcions i si entre tots podem fer prou inscripcions per poder seguir-ho fent, doncs serà magnífic continuar. Està funcionant molt bé, però està sent costós, sí. On hem muntat la Colina Extrema avui, era una zona tècnica una mica complicada, un rasant i de seguida una esquerra bastant tancadeta. El resum ha set, no s'han sortit 3 o 4 cotxes per culpa de portar unes rodes tan bones com les Pirelli que porten. Estem molt contents tots, nosaltres els primers i ells molt contents de veure les prestacions d'aquestes rodes i el que els hi duren, també, que els hi feia una mica de por si no els hi durarien. I estan durant molt, els hi han durat bé les 3 carreres d'asfalt i les 3 de terra que feien. Per tant, Pirelli, xapó. Merci i ànims si l'any que ve més. A vosaltres un plaer, a vosaltres a RFM. Gràcies per tot. Raúl Barrenego. Ja massa. No és fàcil arribar a 5è tampoc. Robert, arrencant, sisplau. Còdiu, sense significats. Fernando Eguren. Luis Ángel Martínez. Està content, perquè és per estar-ho, perquè és per estar-ho. Aleix Solà. Amb el pernil?